Per mi Andorra, sobretot esperança. Penso que té molt camp per córrer i té un atractiu que és innegable, no? Vull dir, veiem que cada dia venen més turistes i que la gent creu en Andorra. La primera feina que vaig tindre va ser d'electricista. Feia de xispan, treballava llavors en l'època dels estajos i ens quedàvem en un hotel 4 o 5 dies per acabar l'hotel. En una setmana et podies guanyar molts diners. Vaig comprar un cotxe, un Ford Mustang Turbo, que llavors era... Bueno, el que passa és que com que gastava tant, ho vaig tindre que deixar estar. Al ser petits i al no tindre moltíssima gent aquí a Andorra, podem tindre empreses molt competitives dins de tots els sectors. Bueno, que surti una mica, que vegi una mica el potencial que té el país i veurà ràpidament que Andorra té un potencial brutal. El que passa és que el principal problema que té Andorra són els andorrans, que hi hem de creure una mica més. Un canvi de mentalitat, entendre que Andorra és de tots i que Andorra hem de remar tots en la mateixa direcció. Bueno, jo, el moviment feminista andorrà, tant d'un cantó com de l'altre, no? Jo crec que el moviment feminista andorrà està fent passos agigantats endavant, a vegades amb encerts, a vegades amb no tants encerts, però és veritat que jo admiro molt el que són les feministes perquè en pandèmia, sense pandèmia, sigui com sigui, fan sentir la seva veu. I per això, per mi, és un gran moviment i penso que aconseguiran el seu objectiu. Avui en dia amb les tecnologies, jo crec que estan demostrant que el sector de la tecnologia és un sector que cada vegada ve més. Només hem de veure els youtubers, els streamings i tot això que estan arribant al país i els beneficis que estan generant. Ara cal que Andorra sigui lo suficientment intel·ligent per a aquests beneficis revertir-los també en benefici del país. Els últims que vaig veure, vaig anar amb un parc d'atraccions que es diu Puy du Fou, que per exemple s'està muntant també a Toledo, Espanya, a més de França, i el que veus és que un parc d'atraccions pugui generar feina per 30 o 40 mil persones, no? Vull dir, quan veus això, dius, home, però si Andorra, quasi això ja és tot Andorra, amb un sol parc d'atraccions. Vull dir, també és un dels camps que es podria córrer a Andorra tranquil·lament, no? Explotar congressos, salons, parc d'atraccions, perquè la gent pogués vindre més. Bueno, que jo penso que més que un consell, sigui una recomanació. No et fiquis amb llibres de cavalleria.